Els presento a continuació una anàlisi d'alguns mecanismes que expliquen com funciona la màgia des de la perspectiva de les neurociències. És a dir, el que fa la màgia és jugar amb el processament inconscient del cervell, que ha desenvolupat el cervell humà, és una capacitat, tot un conjunt de sistemes que el permeten filtrar, seleccionar i finalment crear la nostra pròpia realitat amb molt poca informació, amb dades incompletes. És clar, a vegades això falla, té un petit error. I aquests petits errors, que són errors d'interpretació, ens poden donar lloc a biaixos cognitius, a prejudicis, a falses memòries i també, de vegades, a il·lusions òptiques, cognitives. En aquí aquest dau, aquest magnífic dau, sí? Vermell. Però, de fet, és una capsa que conté un altre dau, d'acord? En aquest cas, un dau gris, no? És el dau gris que estava dins del grau vermell. El que és inversemblant en un moment determinat i que de cop i volta trenca tota lògica és que el que era el dau que estava dins ara està fora i el que està fora estava dins. Segons el THE, el Times Higher Education, la Universitat Pompeu Fabra és la primera universitat del nostre entorn, una de les millors joves del món, la 57 d'Europa, la 135 absoluta del món. Crec que ningú d'aquests voltants s'acaba de donar ben bé del que significa aquest gran èxit, encara que se'n parli bastant, sens dubte, i del respecte enorme amb què actualment se'ns veu des del món. Em referiré ja només uns segons al concepte Planetary Well-Being, benestar planetari, nom propi d'una temptativa de posar seriosament a prova la Universitat Pompeu Fabra al voltant d'un perfil amb un relleu igualment científic que social. M'ha resultat molt fàcil fer aquesta difusió. La impressió que tenim és que el tema és encertat i que tenim possibilitats. Primer, perquè el contingut és un contingut que té algun sentit dintre de la nostra universitat. I segona, perquè hi ha un interès mundial en el compromís de les institucions més, com si diguéssim, excel·lents, no?, en el terreny del coneixement per vincular-les a la qüestió del benestar o el malestar en el planeta. Declaro inaugurat el curs 2018-2019 de la Universitat Pompeu Fabra. Moltes gràcies.